El Col·legi d'Economistes de les Balears celebra en aquests moments la 16a diada en què ha entregat la medalla d'or a la trajectòria empresarial a Vicente Roger Rabassa, president del grup Roger. La presidenta del govern, Francina Mangol, ha destacat la transcendència i el valor econòmic i social de la carrera d'aquest empresari. El president d'Hotel Betz, que és el principal empleador de les Balears amb 1.650 treballadors, ha explicat les tendències de la indústria turística mundial, mentre que el degà del Col·legi d'Economistes ha demanat a les administracions que continuïn impulsant l'economia i la inversió per mantenir el creixement econòmic. Una diada en què Vicente Roger ha estat el gran protagonista. Reconèixer una trajectòria empresarial de tant d'anys no se pot entendre com un fet individual. S'ha de valorar tots els ajuts i les col·laboracions que jo he rebut, en primer lloc de la meva família, dels meus col·laboradors que han posat talent i il·lusió a tota aquesta també trajectòria. I tenim molt més potencial de creixement de cara al futur. I nosaltres el que volem és realment cobrir una demanda que té el mercat, que tenen els hotelers, que tenen els intermediaris, de que hi hagi algú que els connecti de forma efectiva, i aquests som nosaltres.